Em dic Helena Pol Salvà, vaig entrar l'any 2003 al PEN català, de la mà de la Rafaela Salierno, quan ens vam conèixer en una campanya de suport a l'Aliam Rabbit, de la qual jo formava part perquè era molt amiga de la seva parella, la Laura Feliu. L'Aliam Rabbit era un periodista molt conegut al Marroc, de fet encara ho és, que se li havia censurat 2 diaris, Demen i Duman, per criticar la monarquia alauita i se l'havia, diguéssim, empresonat. Se l'havia condemnat ja i havíem començat una campanya de suport i de pressió per veure si aconseguíem alliberar-lo, com va ser. La Rafaela ens va mostrar el seu suport, ens va explicar en què consistia el comitè d'escriptors perseguits i d'aquesta manera, i també jo, coneixent com a estudiant que havia estat de Filologia Catalana, que era el PEN, em vaig integrar en el comitè d'escriptors perseguits i encara en formo part. El comitè d'escriptors perseguits, de fet, és l'ànima del PEN en quant a referència a la llibertat d'expressió. S'encarrega de fer visibilitzar els casos d'escriptors, periodistes que defensen la llibertat d'expressió i per això pateixen persecució, amenaces, etc. En aquest sentit, el que podem fer nosaltres és donar-li suport, visibilitzar el cas i fer-ne un seguiment que arribi fins al PEN internacional i llavors facin una publicació o entre la publicació dels casos que cada any es publiquen en l'anuari del PEN internacional. Des de fa uns anys el PEN internacional va escollir un dia, el 15 de novembre, que és el Dia Internacional de l'Escriptor Perseguit, i en aquest dia tots els centres PENs de tot el món fan alguna acció reivindicativa i trien algun escriptor al qual li dediquen la cadira buida. Cada centre PEN té uns escriptors apadrinats, el PEN també en té, i fem alguns actes reivindicatius, així com també la publicació d'un cartell d'un artista prestigiós català que signifiqui o faci significar aquesta vulneració de la llibertat d'expressió. Entorn al 15 de novembre no només fem algun acte, sinó més d'algun acte per visibilitzar aquesta manca de llibertat d'expressió, no només a fora, sinó malauradament i els darrers anys, com hem vist en casos com Jordi Cuixart, Pablo Hasél, aquí mateix, o els casos d'on és l'estel en el cas de l'editorial Coma Negra. El Premi Veu Lliure el va crear la poeta Antònia Vicens a les Illes i és un premi que també gira al voltant del 15 de novembre, l'entreguem cada any allà perquè està bé també que es visibilitzi que el PEN català no només al Principat i llavors els últims anys ha tingut premiats com, per exemple, Aliam Rabbit, Buchanis, Alem Zenia, que justament han estat també escriptors acollits pel PEN català. El Premi Veu Lliure té la pretensió de ser un premi internacional de l'alçada d'altres premis que té el PEN internacional. Es va crear una xarxa de ciutats refugi, que es diu ICORN, a través de, diguéssim, sobretot del centre és Noruega, i s'ha anat extenent a diferents ciutats. La nostra sòcia, la nostra Rafaela Salierno, va ser una de les fundadores d'aquesta xarxa de ciutats refugi, que la intenció amb la qual es va fundar és, diguéssim, acollir escriptors durant 2 anys. Aquestes ciutats s'han anat extenent i estan coordinades pel PEN internacional. El PEN internacional el que fa en aquest programa és proposar casos d'escriptors que prèviament selecciona, estudia i creu més convenient per cada ciutat. En el cas, per exemple, d'ara, que us posaré que serà més pràctic, tenim 2 periodistes de Nicaragua, el Jairo Videa i el Juan Daniel Treminio, que han estat proposats per la xarxa ICORN i que els acull Barcelona amb ajut de l'Ajuntament de Barcelona, als quals els dona suport econòmic i un habitatge. Llavors el PEN català forma part d'aquesta ciutat refugi.
També ho havia format part de l'ICORN, de la ciutat refugi, Palma i Girona, però malauradament ara només comptem amb Barcelona. Creiem que és un dels programes estrella, si em permets l'expressió, que ara mateix lidera la Gemma Rodríguez del PEN català, perquè és l'ànima també del PEN, acollir, donar suport a persones, escriptors, periodistes que han de marxar del seu país i potser amb una estada temporal de 2 anys poden, diguéssim, refer la seva vida i tornar. Altres vegades no és així, han de quedar-se aquí o bé traslladar-se a una altra ciutat refugi. Cada cas és diferent. Una altra de les potes del PEN català és la defensa de la llengua catalana. Així va néixer el PEN català, la defensa de la llengua catalana, de la seva literatura i de la llibertat d'expressió. Sempre han anat les dues matèries de la mà. Vaja, jo em dedico també a l'ensenyament de la llengua catalana i crec que en aquests anys que estem vivint ens toca també des del PEN català liderar amb fermesa la defensa de la llengua catalana, unir forces amb altres entitats i també acompanyar en aquesta defensa sense escletxes de la llengua catalana.